de politologia lingüística. Hi ha quatre exposicions de projectes i cadascun ens intentarem d'una altra vegada cenyir amb aquest temps perquè tinguem l'espai per la discussió al final. El primer projecte el presenta Elvira Riera de la Universitat Pompeu Fabra i es tracta d'un projecte en un àmbit en què falten molts estudis, que és el de la teoria política i metodologia relacionada, i per tant molt interessant també pels que analitzem les qüestions des d'un punt de vista més jurídic, que considerem molt interessant també aquestes reflexions des de la teoria política. Endavant. Gràcies. Bé, en primer lloc us he de dir que em fa molta il·lusió avui presentar aquest projecte, que és la meva tesi doctoral i que està en un estadi molt inicial, però bé, espero que acabi bé, perquè ja veig que això és un procés molt llarg. Bé, les dades bàsiques de la recerca les teniu a la fitxa. És un projecte que va ser aprovat aquest juny passat pel Departament de Ciències Polítiques i Socials de la Universitat Pompeu Fabra. El director de la tesi és el professor Ferran Requejo i l'estructura es preveu amb tres articles, el primer dels quals l'hauria de tenir fet el juny del 2014, el segon el juny del 2015 i el tercer el gener del 2016, de manera que el juny del 2016 hauria de poder defensar la tesi. Aquesta estructura amb tres articles és l'habitual en el terreny de la ciència política, almenys allà a la Universitat Pompeu Fabra. Bé, quins són aquests tres articles? Aquests tres articles volen respondre cadascun una pregunta concreta de recerca. El primer article vol respondre la pregunta de quins objectius i valors polítics s'utilitzen per legitimar les lleis lingüístiques en vigor a Europa, al Canadà i als Estats Units. És un article bàsicament descriptiu i classificatori que tindrà un enfocament també més aviat quantitatiu. Llavors, el segon article, en canvi, és un article d'enfocament qualitatiu que vol respondre a la pregunta de quins conflictes de valors i objectius apareixen en el discurs sobre les polítiques lingüístiques. Així com en el primer article vull treballar en un univers de lleis lingüístiques en vigor, en aquest segon article hauré de treballar en una mostra de casos per fer estudis de casos en profunditat. En principi penso treballar dos o tres casos. En aquest segon article, el primer, després hi entraré més en profunditat, i per això ara no hi he entrat més. Primer, després, com que ja estic treballant, ja us explicaré una miqueta més. Però aquest segon article vol estudiar, a banda dels textos de les lleis, també el discurs que apareix en els debats parlamentaris previs a l'aprovació de les lleis i també el discurs que apareix en els programes dels partits polítics a l'hora de defensar unes determinades polítiques lingüístiques. Preveig estudiar dos o tres casos, un dels quals serà el de Catalunya i els altres dos els triaré en funció de les conclusions del meu primer article, i treballo sobre la hipòtesi que les posicions dels partits polítics en els eixos tradicionals esquerra-dreta i nacionalisme majoritari i nacionalisme minoritari tenen relació amb el tipus de legitimació, amb el tipus d'arguments que es cullen a l'hora de defensar unes determinades polítiques lingüístiques. Després veurem quins tipus poden ser. Finalment, el tercer article ja és un article d'enfocament més teòric que vol recapitular a partir de les constatacions empíriques fetes en el primer i en el segon sobre com encaixen les pràctiques polítiques reals en el que diuen les teories normatives de la ciència política, en el que diuen les diferents perspectives de la teoria política sobre quines són les polítiques legítimes o justes en aquests àmbits. Llavors, quin és el marc teòric de partida? Perquè tot això que us he explicat fins ara és molt abstracte. Bé, el marc teòric de partida, l'he basat en una dicotomia de la llengua, que és la de comunicació i identitat, que és una dicotomia rellevant des del punt de vista polític. La idea de la llengua com a element de comunicació és una idea que en els textos de teoria política s'acostuma a reflectir en la noció de llengua comuna, mentre que la idea de la llengua com a element vehiculador de la identitat s'acostuma a reflectir en el concepte de llengua nacional. Ara, he fet una recerca prèvia a la tesi sobre el concepte de llengua comuna contraposat al de llengua nacional, que ara, en aquest mes de desembre, es publicarà a la revista Llengua i Dret, en part, i per tant ja no hi entro més en això. Però, si volguéssim definir aquests dos conceptes com a punt de partida, a partir dels textos de la teoria política,
podríem definir la llengua comuna com una llengua majoritàriament compartida pels ciutadans d'una determinada comunitat política que els permet exercir els seus drets civils i polítics. Per tant, és un concepte basat sobretot en el coneixement, en la capacitat comunicativa en aquella llengua. Mentre que el concepte de llengua nacional és un concepte que refereix a una llengua que identifica una nació, que la distingeix d'altres, que entronca amb els seus orígens i que es vol projectar cap a les generacions futures. Per tant, són dos aspectes diferents a la llengua que tots dos tenen una rellevància determinada des del punt de vista de les teories polítiques. Aleshores, si ens situem en les democràcies liberals, que són els casos genèrics que m'interessen, veurem que des del punt de vista de les teories de la democràcia, el factor important és el de la comunicació i el de la llengua comuna. Les teories de la democràcia diuen que cal que existeixi una llengua comuna en una comunitat política perquè es pugui donar la participació, perquè es pugui donar la deliberació, el debat, el diàleg i la resolució de conflictes. Per tant, des del punt de vista dels valors democràtics, el que és important és una llengua comuna. Si ens anem ja al liberalisme, aquí és on la lletreta és més petita, Francesc? Sí, és més petita. Bé, doncs, si ens anem ja a la perspectiva del liberalisme com a filosofia política, aquí trobem diferents, ja trobem una situació més complexa. En un primer moment, el liberalisme, el valor liberal que preval és el de la justícia social, és a dir, el primer liberalisme el que li dona importància és a la idea d'igualtat com a correcció de les desigualtats socials, a la idea de redistribució, sobretot econòmica. Per tant, aquí els valors que trobem són valors relacionats sobretot amb la comunicació i la llengua comuna, valors de mobilitat, progrés social, èxit econòmic, igualtat d'oportunitats, que serien valors aquests més aviat des d'una perspectiva individual, però que també els podem trobar des de la perspectiva col·lectiva. Aquí trobaríem, per exemple, el valor de la cohesió social, que ens és bastant familiar en la nostra zona. Aleshores, hi ha un segon liberalisme, que és el que es desenvolupa des dels estats plurinacionals i que diu no podem considerar que la igualtat de ciutadania es redueix només a la justícia social i a la igualtat com a correcció de les desigualtats, sinó que hi ha un altre tipus de justícia, que és la justícia nacional i cultural, que també forma part del marc teòric liberal i que refereix a l'acomodació de les diferències, al reconeixement de les diferències culturals i nacionals dels diferents ciutadans que formen part d'una comunitat. Per tant, aquí tenim les idees de la dignitat individual, de l'estima, del respecte, i aquests tipus de valors estan relacionats amb la identitat i, per tant, estan relacionats més aviat amb la idea de llengua nacional. Quina és la correlació o quina és l'associació que s'ha fet en la teoria política amb la promoció de les llengües? Bé, l'associació que se sol fer en els textos polítics és que la promoció de les llengües majoritàries està associada a la idea de democràcia, a la idea de justícia social, mentre que la promoció de les llengües minoritàries es pot justificar bàsicament per arguments de justícia nacional i cultural. Per tant, a les llengües majoritàries se'ls associen valors pragmàtics com l'eficiència, l'estabilitat política, la unitat de l'Estat i també la universalitat, la modernitat, la utilitat, mentre que les llengües minoritàries es considera que es poden justificar més aviat per valors sentimentals, que és un adjectiu que fa servir algun politòleg. Per tant, com a element de la tradició, del patrimoni, la riquesa cultural i la particularitat o l'autenticitat. Bé, aquest seria el part teòric de partida, però la meva hipòtesi és que en la pràctica política això no és tan així, no hi ha una divisió tan clara entre els arguments que s'utilitzen per promoure llengües majoritàries i llengües minoritàries, sinó que se'ns barregen i que sovint o de vegades es promouen llengües majoritàries també en nom de valors de justícia nacional i cultural i al revés, també trobem promoció de llengües minoritàries en nom de valors de justícia social. Aleshores, el que vull fer amb la meva recerca és comprovar si aquest marc teòric es correspon amb el que fan les lleis de política lingüística en els seus preàmbuls, bàsicament, i en els seus principis orientadors a l'hora de justificar les restriccions que estableixen. Bé, aquí hi havia una última relació, que és normalment a la banda de l'esquerra de tots els valors més comunicatius i tenim les polítiques lingüístiques als estats i a la banda de la dreta hi tenim
les polítiques lingüístiques dels estats. Jo vull comprovar si això en la realitat es dona d'aquesta manera o no. I us explicaré ara, no sé quanta estona em queda, 5 minuts, una mica com tinc el treball del primer article, que és el que estic fent en aquests moments. Bé, en el primer article treballo amb un univers que són les lleis de política lingüística en vigor a Europa, entès en sentit ampli, entès en el sentit del Consell d'Europa, que és el que està regit per la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, i també el Canadà i els Estats Units, que em sembla que són dos casos de tradició política molt diferent i que resulten interessants. I treballo amb les lleis de política lingüística tant a nivell estatal com subestatal. Què tenen en comú tots aquests casos? Tenen en comú que quan s'ha decidit tirar endavant una llei de política lingüística és que hi havia que la gestió lingüística d'aquella comunitat era un tema rellevant políticament, per tant, era un tema important a l'agenda política, i si s'ha arribat a aprovar la llei, vol dir que hi ha hagut un consens polític, sigui pel que sigui, però que ha portat a l'aprovació d'una llei. Per exemple, l'Estat espanyol no li tinc en el meu corpus, perquè no ha arribat a aprovar cap llei, tot i que hi ha hagut intents, però en canvi el tinc representat pel nivell subestatal, per les lleis subestatals. Es tracta d'un fenomen recent, de fet, la primera llei moderna, potser si després algú vol corregir ho agrairé també, però és la llei 101 del Quebec de l'any 77, i a partir d'aquesta llei, als anys 80, comença a haver-hi força lleis, sobretot les de les comunitats autònomes espanyoles i també d'altres, i després, als anys 90 i sobretot al segle XXI, hi ha moltes lleis europees i en gran part de l'Europa de l'Est per la necessitat d'adaptar-se al que s'estableix en la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries pel que fa a la protecció de les minories. Per tant, tenim dos tipus de lleis d'entrada, unes lleis que regulen l'oficialitat de les llengües i unes altres que regulen la protecció de les minories, encara que no sempre es pot fer una divisió dràstica entre un tipus i l'altre. El meu corpus és de 90 lleis, que és el que en aquests moments, pel coneixement que en tinc, és el corpus que està en vigor. D'aquestes 90 lleis, 72 són lleis europees, 12 són lleis canadenques i 6 són lleis dels Estats Units. I de les lleis europees, 35 són d'estats i 37 són d'entitats subestatals. En el cas dels estats, 13 lleis són d'Europa Occidental i 22 són d'Europa de l'Est. I en el cas de les entitats subestatals, 17 són lleis de l'Europa Occidental i n'hi ha 20, que formen tot un corpus propi, que són les lleis de les repúbliques russes. I aquestes, doncs, bé, són de l'Europa de l'Est i segurament les hauré de tractar com un conjunt específic perquè ideològicament són molt interessants però segurament introdueixen un cert biaix. I aquest seria el meu conjunt de lleis. He pogut treballar obtenint aquest corpus perquè hi ha una font, un web de la Universitat Laval del Quebec que proporciona moltíssima informació i un 80% dels textos els he pogut obtenir a partir d'aquí. Aplico una tècnica d'anàlisi de contingut de textos polítics, no d'anàlisi de discurs, perquè en molts casos treballo amb traduccions no oficials. I bé, l'objectiu d'aquest article bàsicament és detectar les variables rellevants, les regularitats, les correlacions entre la meva variable dependent, que són tots aquells arguments que vèiem abans, i un conjunt de variables independents que estan referides o bé el subjecte polític, és a dir, a la unitat política que aprova la llei, que pot ser un estat o un subestat, que pot tenir una llengua oficial o més una llengua oficial, que pot tenir un grau de diversitat lingüística més gran o més petit, i estic treballant ara en el disseny d'aquestes variables. També hi ha variables independents relacionades amb l'objecte de la llei. La llei pot voler protegir una llengua nacional majoritària, pot voler protegir una llengua nacional minoritària, pot voler protegir llengües de minories locals específiques i llavors el discurs que utilitza és diferent. I també hi ha altres variables que estan relacionades amb la mateixa naturalesa de l'instrument de la llei. És a dir, la llei pot tenir un abast molt restringit al que és els usos de les administracions públiques, a les institucions, pot tenir un abast
dels usos públics, però també socials en l'empresa privada, i hi ha algunes lleis que arriben a entrar en l'àmbit més privat, com per exemple la regulació del nom de la persona. I després hi ha altres elements com el grau de coacció. Hi ha lleis que no imposen restriccions, hi ha lleis que obliguen a utilitzar una determinada llengua en certs àmbits, però no exclouen l'ús d'altres llengües, i hi ha lleis que prohibeixen l'ús d'altres llengües. Bé, amb tot això estic en aquests moments acabant de confegir una base de dades original, estic treballant amb Access i Excel i probablement incorporaré el tractament en SPSS per treballar les correlacions. I bé, ja és l'última diapositiva. De 90 lleis en tinc 89, em falta una de les russes, n'he buidat 70. Ja he definit la classificació d'arguments, que es basen en hi ha una classificació primera que és deductiva de la teoria que hem vist abans, però he hagut d'afegir arguments que he trobat en les lleis, és a dir, també hi ha la part inductiva de classificació. En aquests moments estic seleccionant i categoritzant les variables independents, que us comentava, i he provat l'estructura de la base de dades que em funcioni, ja tinc un 80% de dades entrades, i la meva previsió seria que al gener ja pogués començar a fer l'anàlisi de les correlacions. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, ara. Bé, jo crec que si s'ha passat algun minut, l'amplitud de l'estudi no es mereixia realment molts minuts. Molt bé. Ara faríem l'exposició de l'estudi de la política lingüística en les eleccions valencianes de 2011. Bé, a càrrec dels professors Josep Àngel Mas i Eva Mestre, i serà Josep Àngel Mas qui farà l'exposició d'aquest estudi, en què es fa un anàlisi centrat bàsicament en els programes electorals, en les eleccions valencianes. Molt bé, moltes gràcies. Jo abans de començar, aneu a permetre'm que faci una molt petita performance. Ai. Bé, gràcies pels aplaudiments, però he de dir que, encara que això no és una captatio benevolentiae, perquè el que ve ara no sé si em farà molt simpàtic, però a banda de posar el cartell, que és un... bé, tots sabem per què, no? Jo crec que és l'esdeveniment de política lingüística més greu que està patint la nostra llengua des de la democràcia cap ací. Doncs la cosa no tan agradosa de dir és que crec que és la primera cosa que es fa en aquesta santa venerable casa respecte del tancament de Ràdio Televisió Valenciana, de la qual cosa no podem congratular-nos de bon tros. Bé, dit això, entrem ja en l'anàlisi pròpiament dita en l'exposició, millor dit, de l'estudi que he fet en companyia d'Eva Mestre, que és una companya d'allà del Departament de Lingüística Aplicada, tots dos en el campus de Gandia. Jo soc més de l'àrea de Filologia Catalana i ella d'anglès, que suposo que estarà també veient aquesta presentació amb performance inclòs. Bé, el plantejament de la recerca és una recerca modesta, diguem, no?, en comparació amb d'altres que s'estan veient així al llarg de la jornada, però... la pregunta, no?, pròpiament dita de la recerca és aquesta, és a dir, ens volíem esbrinar quina és la política lingüística possible al País Valencià. La política lingüística desenvolupada o duta a terme ha estat estudiada per diversos estudiosos, alguns d'ells presents així, no?, com Pradilla, Braulio Montoya o sobretot des de la ciència política Anselm Bodoque. I no sé si paga la pena resumir-la o sí, la podem resumir molt breument en dues etapes. Una primera d'infraplanificació lingüística amb el PSOE, o PSPB, si volem ser amables, i una segona de contraplanificació lingüística, que evidentment l'estem vivint, entre altres coses, amb aquest exemple. Però el que volíem saber és, val, aquest és el drama, doncs anem a veure si tenim alguna esperança de dir d'això, i aleshores volíem veure quines són les propostes que hi ha, quina és la política lingüística que es podria donar al País Valencià en un termini curt o mitjà. I per això vam decidir esbrinar els programes electorals en les darreres eleccions valencianes dels partits que finalment han aconseguit representació parlamentària, partits i coalicions,
que són el Partit Popular, el PSPB i PSOE, com se correspon a Coalició Compromís i Esquerra Unida del País Valencià. Bé, cal dir que este possible doncs, és cada vegada més probable, no? Segons les darreres enquestes, per tant, doncs, una qüestió a tindre en compte. Les hipòtesis eren aquestes que veiem. Del PP no esperàvem més que un continuisme en la contraplanificació lingüística. Del PSPB, doncs, que les seues propostes foren més agosarades que en el seu temps de govern. I, en canvi, doncs, per a les dues coalicions més minoritàries, esperaven les propostes aquestes més, de més llarg abast i sense complexos pel que fa a la unitat de la llengua. Per tant, el corpus, ja ho he dit, són els programes electorals d'aquests quatre partits i el que veieu així les sigles de PF són les propostes d'Escola Valenciana per als programes electorals. Suposo que a aquestes altures tots coneixeu, el públic coneix Escola Valenciana, és la principal associació junt amb Acció Cultural, però jo crec que la supera ja en nombre de socis de bon tros també, que va fer un document amb aquest títol que acaba de dir, propostes d'Escola Valenciana per als programes electorals, per a doncs, impulsar la política lingüística com a ítem en les passades eleccions. Amb un èxit notable, cal dir, com ara veurem, perquè va ser assumit consensuadament per tots els partits de l'oposició. La metodologia de la recerca ha consistit en el buidatge de totes les propostes de política lingüística en diversos apartats dels programes electorals, podrien estar en ensenyament, en mitjans de comunicació o en siga, i contrastar-les tant amb la política lingüística duta ja a terme en els governs anteriors i present, com també amb, diguem, la teoria general de la sociolingüística sobre normalització, planificació lingüística, etc. Bé, aquest document, el PEFPEL, el document d'Escola Valenciana, com dic, va ser assumit públicament per aquests partits, també per molts partits extraparlamentaris i associacions, etc. La qual cosa, com dic, ja és subratllable, un consens important que no sé si en cap altra matèria es donava en aquesta etapa, estem parlant de l'etapa preelectoral-electoral. Consistia de 59 propostes, que seria prolix enumerar així, després parlarem de publicacions on es pot trobar tot això, que són en aquests 5 àmbits que nosaltres hem reduït una mica els dos primers, el polític i administratiu, per a l'anàlisi, perquè fan, bé, són molt semblants pel que fa a l'abast de gestió i ús, i entre els quals destaca clarament l'educatiu, perquè la nostra interpretació, prou evident crec també i compartida, és que el detonant d'haver fet aquest document i de que tota l'oposició l'assumira és la proposta aquesta de plurilingüisme educatiu del Partit Popular. Detonant per la indefinició d'aquesta proposta que doncs, ha passat per diverses etapes en el sentit de que no se sabia si anava a substituir el model actualment existent de programes bilingües que poden tindre com a llengua base el valencià o el castellà o anava a ser complementari o voluntari o res, no se sabia. Es va llançar allò de amb el fantàstic argument pedagògic de 33% per a cada llengua i ja està, però no se sabia res més. Aleshores, davant del perill imminent, doncs, la reacció de la societat civil valenciana, més viva del que sembla sovint, doncs va ser aquesta, elaborar un document i que tots els partits l'assumiren, progressistes i de component nacionalista. Bé, per a no estendre massa, passem a comentar un poc els resultats, que seguiré sempre el mateix esquema, no? En un parell de frases així molt resumides, valorant les propostes de cadascú en aquests tres grans ítems, que són l'ús de la llengua, mesures que impulsen l'ús efectiu de la llengua, les que tracten la llengua com a símbol i les que fan referència a la gestió de la cosa lingüística. Bé, el PP es confirma el seu continuisme, pel que fa a l'ús no es planteja ni allò que s'anomena l'objectiu mínim de la normalització lingüística, no? Que els ciutadans puguen viure en valencià. Totes les propostes referides a ús van introduïdes per paraules d'aquest estil, invitar, incentivar, i ho dic en castellà perquè el programa només era accessible en castellà, és una dada curiosa. Fomenta, no hi ha una sola mesura que impliqui obligació d'ús de la llengua per part de ningú, ni del privat, ni àmbit privat, ni públic, ni de cap tipus. O sigui, fomenta, invita, podia ser dins de la mateixa administració. És molt curiós, la Generalitat invita els seus treballadors a usar el valencià, per exemple.
Bé, pel que fa al símbol, doncs el continuisme també és considerable, més marcat encara. Fixeu-vos que posa senya de la identitat valenciano-espanyola. El valencià és una senya d'identitat, efectivament, però valenciano-espanyola. Podia lligar amb la intervenció d'abans, d'allò de l'anàlisi discursiva, ells arriben a parlar d'això, que el valencià és senya d'identitat i patrimoni dels valencians i dels espanyols. Així. Aleshores, evidentment, per què? En contra dels catalans, clar. És a dir, si es tracta sempre de desviar-se, o sigui, de marcar la distància respecte a qualsevol relació amb vosaltres. Pel que fa a la gestió, exactament igual, el tancament aïllacionista, es tracta això d'aïllar-se, amb propostes també tan curioses, és difícil de qualificar-les, com que es diu que la Generalitat reconeixerà els certificats de llengua de la Generalitat valenciana. És un poc allò de... Clar, això només té sentit com a contraposició a la resta de partits que tots estan per l'homologació dels títols. Clar, ells no van a dir no homologarem, o en compte de dir no homologarem, diuen reconeixerem els certificats de la Conselleria d'Educació. Clar, una altra cosa seria impossible. Bé, continuem amb l'estratègia bilingüista, allò dels drets lingüístics per a tots, que, com ja sabem, no caldrà insistir en això, doncs oculta la veritable situació de desigualtat i de quina és la llengua que planteja problemes. Només cal veure el síndic de Greuges, que té tots els anys un capítol dedicat a queixes per falta d'ús del valencià, no n'ha tingut mai cap per falta d'atenció en castellà. Però ells presenten sempre defensa de los derechos lingüísticos para que todo el mundo pueda usar la lengua que escoja. I com si fora igual, el problema fora per a tots. I la novetat aquesta del plurilingüisme, que nosaltres ens plantegem com a hipòtesi interpretativa, si no és un bilingüisme, no sé com es diu ara, punt 2 o com es diu això, avançat. És a dir, podem parlar també d'estratègia plurilingüista perquè em sembla que és introduir un altre element de dificultat per al valencià, perquè el valencià sigui sempre la llengua marcada enfront d'altres llengües amb més facilitat, que no necessiten estar reivindicant-se, sigui perquè són la llengua estatal assumida, com és el castellà, o sigui pels valors de modernitat que se li associen, com seria l'anglès. Bé, d'entrar a resumir més... 5 minuts, màxim. Doncs en el cas del principal partit de l'oposició tenim també un cert continuisme. Direm que s'ha complit la hipòtesi també en aquest sentit. Hi ha alguna novetat? Una cridanera és que inclouen el requisit lingüístic per a la funció pública quan aquest partit va votar a favor de la nova llei de funció pública, molt contestada socialment perquè no incloïa el requisit lingüístic, precisament. Hauria pogut votar en contra. Però després de votar en contra el posa en el programa electoral. Inclou, per exemple, també una mesura que sí va tindre en el seu moment la seva polèmica, però una mesura, podríem dir, forta, com és l'etiquetatge, la regulació de l'etiquetatge en català, però, per exemple, deixa d'incloure les mesures, estic parlant quan parla d'incloure les mesures de referència són les del PEPPE, de l'Escola Valenciana, deixa d'incloure les mesures que per garantir l'ús de la llengua a les universitats, per exemple, i canvia algunes que parlen de normalitzar la llengua en determinat àmbit per també afavorir en una estratègia aquella de promoció, diguem-ne, light. Pel que fa al costat simbòlic, es diferencia del PP en que sí que hi ha implícitament un reconeixement de la unitat de la llengua, però sempre implícit només, sempre s'anomena exclusivament valencià, no hi ha, es parla de... sí, d'homologació dels certificats d'altres territoris que no s'expliciten mai, tampoc, no apareix la paraula català ni català ni res semblant en el programa electoral. I pel que fa a la gestió, doncs, per exemple, també es rebaixa un poc el PFP en què no inclou la llei de política lingüística i només fa referència a l'Acadèmia Valenciana pel que fa a institucions. En el PFP apareix també l'Institut d'Estudis Catalans o el Ramon Llull, que per cert el PSPB va impulsar en la xarxa de ciutats valencianes, com deu saber. Pel que fa al plurilingüisme, llàstima no tinc més temps, però en fi, sí que parla de plurilingüisme, però sí que sembla que vol salvaguardar els programes bilingües, per tant, no seria una estratègia plurilingüista, crec, buscada, però podria ser que l'assumisquen un poc per accident.
Ja vaig acabant. En la coalició Compromís doncs, és la coalició que fa un seguiment literal de les propostes d'Escola Valenciana, pràcticament totes. Per tant, bé, tot això que apareix pel que fa a l'ús. Símbol interessant, la qüestió del dret de ciutadania, això no està en el PFP, això ho incorpora a la coalició de Compromís. L'interpretem com que vol posar la llengua al nivell dels drets bàsics o dels drets humans, perquè dret de ciutadania, segons ens hem informat en lingüistes, no té un sentit jurídic en si, però interpretem això. La unitat de la llengua és explícita, amb fórmules fins i tot sincrètiques, la referència a altres institucions de fora del domini, etc. Bé, i pel que fa, només molt resumir, pel que fa al plurilingüisme, és l'únic partit de coalició que ni l'esmenta, no diu res, no entra en el joc. En canvi, Esquerra Unida, doncs, contrasta amb l'anterior, en què el seguiment és teòric, no transcriu literalment les propostes d'Escola Valenciana, tot i que doncs, les seues propostes podem dir que sí, són avançades també, pel que fa, serien propostes que efectivament augmentarien l'ús de la llengua en un sentit de normalització. Un valor simbòlic molt marcat, des de l'oposició és el més marcat, i absolutament oposat al del Partit Popular. Proposen un poc recuperar el nacionalisme valencià més catalanista dels anys 80, canviar la bandera, canviar l'himne i reconèixer la unitat de la llengua, per exemple, coses que en el nivell de la realitat són prou improbables. I pel que fa al plurilingüisme, doncs una miqueta semblant al Partit Socialista. Bé, acabo dient que com a conclusió important és que l'espai de consens inaudit que va suposar això, la política lingüística, tot i que no va tindre pràcticament presència, vull dir, si ho preguntares a un valencià mitjà o mitjanament informat, no ho sabria perquè això està en els programes electorals, va eixir un poc en la premsa, però per exemple el debat de política general no es va esmentar la política lingüística, ningú. I que caldria anar en compte amb aquesta estratègia plurilingüista que m'hauria volgut desenvolupar un poc més, no hi ha temps, ja ho he dit un poquet abans. I hauríem de contestar, això sí que vull dir-ho, l'ús de l'anglès com a llengua vehicular, que es dona com una cosa natural, i hem comprovat que no es dona en cap país d'Europa. No es dona en l'escola pública, això no es dona, es dona només en colònies britàniques i en centres privats d'aquells bilingües, però no hi ha cap sistema públic del món, excepte el que he dit, que usi l'anglès com a llengua vehicular. Per tant, modernitat, si no ho fa ningú. Bé, i aquests són els articles, un poc com podeu, el primer està publicat, el segon hi serà la setmana que ve, i de tota manera també podeu, si teniu alguna qüestió, doncs comentar a mi. Moltes gràcies. Molt bé. En el debat hi haurà ocasió també, segur que hi ha alguna pregunta que permetrà explicar més a fons aquestes qüestions de l'ensenyament i el plurilingüisme. Mercè Soler, en un estudi que ens canviem d'àmbit, és en l'àmbit municipal, la diversitat productiva, la gestió de la diversitat lingüística als entorns urbans, Barcelona com a estudi de cas. I que fa més referència també al discurs polític sobre la diversitat en relació amb llengües dels immigrants. En primer lloc voldria excusar el Vicent Climent, que no és aquí, i ell és una part important d'aquest petit estudi, més que un gran projecte de recerca, és una observació que a més es troba en fase precisament de la recollida de dades. Per tant, el que explicaré és una mica el que ens hem plantejat i el que estem fent en aquests moments. Aquesta observació forma part d'un programa que compta amb la subvenció d'un ministeri, és un programa que du a terme el grup de recerca Agritim de la Universitat Pompeu Fabra, és el programa Diversitat, que el que fa és estudiar espais de diversitat i la interculturalitat com política de proximitat. Aquest programa el dirigeix el professor Ricard Zapata i hi ha diferents persones que col·laboren i la nostra observació se situa en l'àmbit de les llengües. En el títol hem posat diversitat productiva i nosaltres aquí partíem d'una experiència que es va dur a terme a Austràlia durant els anys 90, una experiència que tenia per objectiu mirar d'aprofitar el bagatge lingüístic i cultural
de les persones que vivien allà. Austràlia és un país de migrants, d'un percentatge molt alt de població estrangera, on duien a terme unes polítiques multiculturals i mitjançant aquest programa de diversitat productiva volien, d'una banda, fer aprofitar les competències de la seva població en un context de globalització com era el que es preveia i s'insinuava ja durant els anys 90 pel que fa a les relacions internacionals, però alhora també utilitzar aquestes polítiques com una via per millorar la gestió de la diversitat dins de la societat australiana. Ells es plantejaven que amb una gestió eficaç d'aquesta diversitat, alguns dels problemes de discriminació importants i presents en una societat molt més marcada com era l'australiana, podrien millorar les capacitats en el marc del treball. Per tant, la capacitat productiva dels treballadors millorarien, s'aprofitarien les seves competències i al final seria com un projecte de que tothom hi guanya, i guanyava, tothom hi guanyaria. Partint d'aquest model, el que nosaltres veiem és que, bé, després ja donaré algunes dades, en aquests moments la nostra societat ja és molt més diversa, ho és i ho seguirà sent, si la societat catalana avui ja comença a plantejar-se com aprofitar les competències i els recursos que la nova població ens aporta. Per fer-ho, el que estem fent és una sèrie d'observacions en diferents àmbits, en diferents espais de l'àmbit públic, per veure què és el que està passant. En aquest sentit, hem observat un centre d'educació primària, de secundària, també en alguns casos hem fet observacions, en d'altres hem fet entrevistes i de moment estem encara a la fase de recollir algunes dades, que ja us les comentaré, i també aniré a justificar una mica per què hem triat aquests espais. El nostre punt de partida, com us deia fa un moment, és que, bé, segons les dades en aquests moments de l'Organització Internacional de les Migracions, una de cada 7 persones al món s'està movent, està migrant. Si l'any 2000 eren 150 milions de persones, l'any 2011 eren 214 i d'aquests 714 formaven part del que serien les migracions internes. Per tant, la tendència, les previsions no són que això sigui un procés que s'aturi, sinó que continuarà consolidant-se i aquests moviments s'orienten especialment al que en diríem els entorns urbans. Són les societats urbanes la que creix, que es consolida com l'espai prioritari de relacions en tots els àmbits. Des de l'any 2000, més de la meitat de la població del món ja viu en entorns urbans. La previsió, com veieu, és que el 2030 serà el 60, el 2050 el 70. A vegades les previsions fins ara el que han passat és que han perdut perquè el ritme de canvi ha estat més accelerat sovint que les previsions. Però bé, aquestes són les dades que tenim i per tant la ciutat continuarà sent un dels espais privilegiats per observar les relacions entre les persones. A més, un aspecte que ens semblava interessant és que també d'aquesta població que viu en entorns urbans, la meitat viurà en el que en podríem dir les ciutats mitjanes. Barcelona se situaria segurament en aquest entorn. Bona part d'aquest creixement tindrà més aviat lloc en els països, el que diríem els països emergents. En el cas d'Europa potser no serà tan gran, però bé, aquesta seria la nostra tendència. Aquí us he apuntat algunes dades del que en diríem la diversitat que es present avui en algunes grans ciutats. A Toronto, que també, clar, el Canadà també és un país de molt volum de població estrangera, el 48% tenen una llengua materna diferent de l'anglès al francès. En el cas de Nova York, gairebé el 47%. Un cas també interessant seria el d'una societat molt més petita com és Helsinki, amb un 7,2% la diversitat de procedències també és molt gran. Bé, fa pocs dies va sortir a les premsa dades de Manchester, de Londres, després ja comentaríem algunes de les dades que tenim aquí a Barcelona. El que seria el marc de referència d'aquest projecte de recerca que dirigeix el professor Zapata se situa molt en el context de la ciutat com l'espai de preferència per observar les relacions i també el que podríem dir els aspectes d'identitat. El marc general seria la interculturalitat com la... Un dels objectius que l'interculturalitat que apareixeria com una tercera via entre el model assimilacionista i el model multicultural,
molt més centrada i orientada a preveure d'una banda la segregació, a reforçar la confiança i que sobretot el que un dels aspectes que faria seria posar en valor els beneficis, és a dir, posar de manifest els avantatges i els aspectes positius de les relacions dins de la societat. Veurem, i aquest ha estat també per nosaltres un aspecte interessant, com la política que des de fa anys ha adoptat l'Ajuntament de Barcelona encaixarien en aquesta línia. No? Bé, això seria així. Quan parlem d'interculturalitat, que un dels aspectes importants és la interrelació, seria, o la relació, els espais de relació, seria que aquesta relació fos efectiva, és a dir, no només que coexisteixin en l'espai, sinó que hi hagi una voluntat de canvi i de transformació perquè sigui realment efectiva aquest model polític. En el cas de Barcelona, que és on nosaltres ens hem situat, no sé, segurament no es veuen, però només era per marcar que correspon al creixement general del conjunt del país, que de l'any 2000, que estava situades al 3% la població estrangera, el 2012 era el 17,49%, la mitjana del país és molt semblant, si no m'equivoco, la del 2012 de Catalunya era el 16%, i hi havia llocs que era el 18, el 21 a Lleida, en fi, anava canviant, no? O sigui, també seria interessant observar com des del 2010 el creixement és negatiu, va haver-hi uns anys un gran creixement, un estancament, hi ha hagut dos anys de retrocés, segurament les dades d'aquest any també seran de retrocés, però el gruix és aquí. Pel que fa a les nacionalitats, el comportament de la ciutat de Barcelona és diferent de la resta del país. Hem tingut durant dos anys que la comunitat principal ha estat la pakistanesa, històricament ha estat la nacionalitat italiana, tot i que la nacionalitat italiana a vegades pot estar associada no només a persones que tinguin italiana, sinó que hi ha una bona part de persones que tenen la doble nacionalitat argentina i italiana. Però el que és interessant en el cas de Barcelona és la comunitat pakistanesa i xinesa, que són les que caracteritzen més especialment alguns dels barris, com seria el barri del Raval i de l'Eixample. Bé, aquestes dades. I un últim aspecte que també ens semblava molt interessant i que té a veure amb les dades de Barcelona de l'any 2012 són les parelles mixtes, que en el cas de la ciutat han augmentat extraordinàriament i que en aquests moments, el 2011, representaven el 31% dels matrimonis a la ciutat. Sí que és cert que els matrimonis entre dues persones d'origen estranger és baix, és un 9,6, però això tampoc no vol dir que tots aquests matrimonis es facin aquí, sinó que en molts casos es fan en els països d'origen. Per tant, aquesta dada no és important, no és significativa, però aquesta altra ens sembla que sí que és interessant i convé tenir-la en compte. Bé, això de la ciutat intercultural ja ho hem comentat i aleshores nosaltres el que ens plantegem quan volem fer aquesta observació sobre si aquesta diversitat s'aprofita des d'un triple vessant, en podríem dir, des del vessant personal per totes les persones, és a dir, donem per suposat la importància indestriable del coneixement i l'accés al català i al castellà, però que les llengües d'origen podrien ser una font d'oportunitat personal, social i econòmica. Les preguntes que nosaltres ens serveixen com a guia en les observacions és si les organitzacions que observem són un reflex de la diversitat social i, per tant, si aquest percentatge de persones estrangeres es representa també en aquelles organitzacions, si l'organització coneix o reconeix d'alguna manera la diversitat interna i si es valoren o tenen en compte les competències que porten els treballadors. Ho comentaré només algun dels casos que ja tenim les dades una mica més analitzades, però podríem dir, en primer lloc, es manté la necessitat en tots els àmbits observats, és que el coneixement del català continua sent una eina indispensable per l'autonomia i que cal continuar reforçant l'accés al coneixement de la llengua catalana, que els serveis d'interpretació també són necessaris en alguns àmbits, tot i que hi ha hagut una reducció força important, però la pregunta aquesta de si les organitzacions reflecteixen la diversitat social, doncs la pregunta seria que això no és així. Ara no us poso això de l'Ajuntament de Barcelona, que era el pla. Només, per exemple, he agafat una de les mesures perquè veiéssim
que efectivament des de l'Ajuntament sí que es planteja el que en podríem dir hi ha una distància entre el que és la teoria del model de ciutat que es vol construir i la pràctica, les limitacions o aspectes diferents, alguns dels quals ara us comentaré. Ell, una de les mesures sí que preveia precisament incorporar, aprofitar les competències de les persones estrangeres, però això en aquests moments encara no és així. Només, d'una banda, això no ha passat a cap dels àmbits, també és cert que des de l'administració pública fa uns quants anys que les polítiques de contractació són no zero, són menys, són negatives, no? Per tant, això tampoc no ha facilitat l'accés d'aquestes persones. En el cas de l'Ajuntament, sí que a través d'algunes subcontractacions hagués estat possible la incorporació de persones d'origen divers. Això només s'ha donat a l'àrea d'immigració, és a dir, l'àrea d'immigració sí que és més diversa, però la resta de departaments municipals en aquests moments encara ni, per entendre'ns, no s'ho plantegen com una necessitat. Fan polítiques transversals i per tant vol dir que no es posa l'accent en aquest aspecte i això vol dir que qui té en compte aquests aspectes, un, és només l'àrea d'immigració. Per entendre'ns, un programa que en el cas de Barcelona s'estava donant a terme és el Duit a Barcelona, però que el que pretén no és tant aprofitar les competències d'aquí, sinó captar el talent internacional. Ja per acabar, perquè potser m'he entretingut més del compte, sí que és cert que en alguns dels àmbits d'emprenedoria, tant a la Cambra de Comerç com a Barcelona Activa, en les accions de formació orientades als processos d'ampliació o d'emprenedoria, per entendre'ns, la presència de població estrangera és molt més elevada que la dels autòctons i d'aquests el percentatge de persones que no són de la Unió Europea encara més. Aquesta dada sí que està en relació amb les dades d'altres països que estem observant, però això queda aquí i en canvi no s'acaba d'aprofitar. Hem recollit dades de l'Ajuntament de Barcelona, Barcelona Activa, la Cambra de Comerç, alguns centres productius. Estem encara tot just a la fase de completar les observacions i la recollida de dades i la nostra previsió és que durant l'any vinent sí que ja podrem analitzar-les, tractar-les i tindrem informació més precisa sobre aquest aspecte. I disculpeu. No, moltes gràcies. Gràcies. Disculpeu, és la feina que em toca, però és que està previst que acabem a les 9. I clar, si ens anem allargant molt més, serà molt tard. Bé, ara continuem amb el projecte Llengua i Independència, que presentarà Joaquim Torres, i en què es basen estudis també d'opinió i amb com influeix la variable llengua. Sí, clar. Això deu ser de la Mercè. Bé, el tema sí que és d'actualitat, perquè seria fer referència a la possible resposta a una pregunta relativa a la independència i el tema de la pregunta. És un tema que no sé si també preveieu el tema de la pregunta. Pot tenir una influència en el... No. Sí. Molt bé, doncs bona tarda. A veure, efectivament aquest es tracta d'un... L'objectiu de la recerca és estudiar fins a quin punt la llengua dels individus condiciona la resposta a un eventual referèndum sobre la independència de Catalunya. Bé, no sé si ho hem dit, es tracta d'un treball que el fem... L'hem començat a fer l'Albert Favall. Sí, no ho he dit. Es tracta d'un treball basat en dades demoscòpiques, doncs. Concretament, les dades en què fonamentarem el treball seran els resultats dels baròmetres d'opinió política del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat de Catalunya, en els quals, des del juny del 2011, hi ha una pregunta que demana què es votaria en una consulta sobre la independència. S'analitzaran els baròmetres de juny i octubre del 2011, les tres onades del 2012, febrer, juny i octubre, i les tres del 2013. En el gràfic... Això no va?
Doncs, bé, això són dades com si haguessin preliminars del conjunt d'aquestes enquestes, en el qual veiem en aquest gràfic la resposta a la pregunta si demà es fes un referèndum per decidir la independència de Catalunya, vostè què faria, l'evolució que hi ha hagut en totes les enquestes del CEO fins ara, que comencen el juny del 2011 i acaben el novembre del 2013. La resposta sí seria el blau, la resposta no el vermell, l'abstenció el verd clar. Veiem aquí doncs, que hi ha hagut una evolució en la qual fins a mitjans del 2011 ja hi ha una majoria de sí, però llavors a partir d'aquell moment hi ha un creixement i la majoria és més clara, queda clarament per sobre del 50%. Pel que fa a la resposta no, més aviat ha davallat però no està tan clar, no hi ha una evolució clara. En canvi, pel que fa a l'abstenció, sembla que sí que hi ha una disminució. Bé, això serien algunes dades inicials de la qüestió. Una altra manera d'enfocar la qüestió global de la resposta en el tema de l'estat propi seria fer quan hi ha una pregunta que es refereix en relació a la relació entre Catalunya i Espanya, què creu que Catalunya hauria de ser, i llavors dona una sèrie d'opcions que estan a sota. Les opcions són un estat independent, un estat dins d'una Espanya federal, una comunitat autònoma o una regió d'Espanya. Llavors cada una d'aquestes línies doncs, és un d'aquests elements. L'estat independent és aquesta línia verda d'aquí que veiem que és la que té el canvi més gran. Abans de mitjans del 2012 no era majoritària, després ha anat pujant i segueix pujant indefinidament. Pel que fa a l'estat federal, doncs, que és la línia vermella, ha anat baixant progressivament i la comunitat autònoma més o menys també. La qüestió de la regió, que seria tornar enrere en el centralisme, doncs és molt minoritària i es manté de la mateixa manera que estava. Des d'un altre punt de vista, des del punt de vista metodològic, en aquesta recerca farem una anàlisi crítica d'aquestes enquestes. D'una banda, comparant els resultats de la mostra amb els de la font estadística de referència, és a dir, el padró corresponent de la data que sigui, pel que fa al lloc de naixement, perquè això pot donar lloc a certs biaixos. D'altra banda, comparant les dades dels baròmetres del CEO amb les de l'última gran enquesta sociolingüística efectuada i ja explotada a Catalunya, que és de l'enquesta d'estudis lingüístics del 2008. Pel que fa a les preguntes sobre llengua inicial, és a dir, la primera llengua parlada, com hem vist abans, i llengua d'identificació, que respon a la pregunta quina és la seva llengua. Aquesta anàlisi podrà implicar, si cal, una reponderació de les dades del CEO. Després, en segon lloc, farem una reflexió sobre la relació entre les actituds relatives a l'autodeterminació i les que es refereixen a altres qüestions polítiques. S'encreuaran els resultats de la pregunta sobre l'autodeterminació amb el d'altres preguntes incloses en les enquestes del CEO que demanen coses com ara els motius del posicionament sobre la independència, quina relació Catalunya-Espanya preferiria, la identitat nacional de l'encastat o el posicionament en l'eix dreta-esquerra. És a dir, amb diferents aspectes polítics més o menys relacionats amb l'autodeterminació que ens permetran comprendre millor els factors que condicionen l'actitud davant d'aquesta qüestió, des dels punts de vista polític o identitari, la qual cosa ens pot ajudar a entendre la relació entre llengua i actitud enfront de la sobirania. El tercer tema i central que tinguem en compte és la relació pròpiament dita entre llengua i independència. En aquest aspecte s'encreuran els resultats de la pregunta sobre la independència que ja hem vist amb les relatives a la llengua que inclouen els baròmetres del CEO. Es tracta de les preguntes sobre llengua inicial, llengua d'identificació, llengua habitual i, en algun cas, crec que és en l'última enquesta, la llengua emprada a l'enquesta. A partir d'aquests encreuaments, i tenint en compte tant les reflexions metodològiques com l'anàlisi de les actituds polítiques, mirarem de mostrar la incidència de la llengua en els resultats de la pregunta sobre l'autodeterminació i d'explicar com i per què es produeix aquesta influència. Seguidament mostro alguns resultats que hem trobat fins ara sobre aquestes qüestions. En primer lloc, el tema de la llengua, la relació entre llengua d'identificació de l'individu i la resposta al referèndum en l'enquesta del juny del 2013, que és la que tenim aquí. Aquí tenim, cada columna representa un grup per llengua d'identificació, català, castellà, amb dues llengües, i les respostes són com les que havíem vist, el sí és el blau, el vermell és no i el verd clar és l'abstenció. Veiem clarament doncs, que entre els de llengua d'identificació catalana hi ha una gran majoria de favorables al sí
I en canvi, en el cas dels de llengua d'identificació castellà, hi ha clarament més partidaris del no que del sí, almenys el juny del 2013. I els d'ambdues llengües queden més equilibrats, diguéssim. Una altra de les qüestions que hem començat a trobar és... L'altra pregunta és aquella que diu, pel que fa a les relacions entre Catalunya i Espanya, Catalunya hauria de ser, que hem vist abans, segons la llengua d'identificació dels individus. Recordo les diferents opcions que té aquesta pregunta, és un estat independent, un estat dins una Espanya federal, una comunitat autònoma, una regió d'Espanya. El verd, un estat independent, Espanya federal vermell i la comunitat autònoma, el gris clar, diguéssim. Llavors veiem també que hi ha una relació forta entre llengua d'identificació de l'individu i la resposta en aquesta pregunta amb més opcions de resposta. En el cas dels que tenen el català com a llengua d'identificació, doncs hi ha també una majoria clara a favor de l'estat independent. En el cas dels de llengua castellana trien més l'opció a una comunitat autònoma i els que tenen amb dues llengües com a llengua d'identificació doncs està més equilibrat, en canvi que domina més l'estat federal o la comunitat autònoma. Des d'un altre angle, per veure l'evolució que s'ha produït en el cas de cadascuna de les llengües d'identificació, tenim aquest gràfic en el qual hi ha la resposta a la pregunta sobre el referèndum d'autodeterminació, però pel que fa als de llengua, que els que tenen el català com a llengua d'identificació, l'evolució, aquí veiem l'evolució entre l'octubre del 2011 i el juny del 2013. Veiem, doncs, que el sí entre els de llengua d'identificació català augmenta clarament, el no disminueix i l'abstenció també disminueix. Per tant, hi ha una clarificació, diguéssim, o una extensió del sí entre els de llengua d'identificació catalana. Vegem ara què passaria, la mateixa pregunta és a dir, el referèndum sobre l'autodeterminació pels que fa als de llengua d'identificació castellà, també en l'evolució des de l'octubre del 2011 al juny del 2013, veiem que no hi ha una evolució massa clara, resta minoritari el sí, apreciable però minoritari, queda el no com a opció principal, però no es veu una evolució, puja i baixa, no es veu una evolució clara. Potser sí que hi hauria una evolució en el cas de menys abstenció. Bé, això serien algunes de les coses que hem trobat i anirem completant l'anàlisi fins a treure les conclusions fonamentades. Això és tot. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Si vols quedar aquí, si no em quedo sola. Ara tenim un espai pel debat, si hi ha preguntes. Abans s'ha fet que es quedaven a baix els ponents, no? O pugen tots els ponents? No, no? Hi ha el micro, ja, sí. No, queda tu. Preguntes? Si no parla ningú, ja parlaré jo, Ernest Queralt. Bé, només volia dir el que he comentat aquest matí també, que l'autocategorització nacional està molt correlacionada amb la llengua. I això també es pot veure a la publicació, l'enquesta que va fer el Miquel Strubel i que després van publicar conjuntament amb el llibre Llengua i Reivindicacions Nacionals, doncs són unes dades que mostren això amb arbres de segmentació, etcètera, i que és evident que aquestes correlacions existeixen i són importants i que caldria i que segurament a qui correspongui els hauria de tenir en compte per fer les seves polítiques i per veure a qui cal convèncer, qui són els convençuts, etcètera, etcètera. Només això. Tots els quatre projectes, això també és projecte encara.
ara, oi? Sí, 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 ho tenim així ara. Sí. Doncs realment tots quatre han estat molt atractius, molt d'això, però allò que passa, l'últim t'hi enganxes, no? Espero que algú altre... No, a mi sí, el que volia preguntar és que aquesta diferència, si la meva vista no m'enganya, bastant notable entre l'última onada del... De 2013. Sí, de 2013, respecte als que tenen català i castellà, que és molt, molt... La tercera, no? No és la tercera. Un altre gràfic, no. No. Si és català i castellà, per exemple, aquesta. Aquesta deu ser. No, no. Està acabat. Ah, no? Ah, doncs què era? Eren els castellans parlants. Sí. Els que diuen castellà com a llengua... Ah, molt bé, sí, molt bé. Com a llengua d'identificació. No. Aquesta. Ah, això, aquest. Sí, sí, doncs aquest. Noto... Evolució temporal. Sí. Noto que el no, diguéssim, ha augmentat bastant, no? Una mica. 4 punts. Sí, de l'última, però com que hi ha una evolució que baixa i després torna a pujar... Ja, no es pot treure... Dir, ja, ja. Analitzar, llavors si les fem totes, estadísticament hi podrà haver una significació. Sí, sí, sí. En aquest moment, així com el cas del català, sí que es veu clar, que hi ha una evolució clara. Sí. En el cas aquest, de moment... No, però com acaba de dir en Carol, crec que jo mateix he quedat una mica... No em pensava que fora tan extrem, diguéssim, no? Vull dir... La posició... La diferència és sí, entre... Sí. Sembla que vol contestar. De fet, s'ha accentuat, com has vist, s'ha accentuat aquesta diferència, perquè en el cas dels catalanoparlants i dels de llengua principal català ha augmentat, és així. De fet, que nosaltres només hem començat, diguem-ne, a explorar una mica la situació, però vist des de fora, a mi quan vaig veure això, doncs sí que vaig veure que l'evolució és interessant, vull dir, i d'alguna manera totes les actuacions que s'han fet públiques, no? Vull dir, tots tenim al cap, per exemple, la manifestació del 2012 o la cadena humana del 2013. A mi em sembla que veient això fonamentalment ha servit, diguem-ne, per mobilitzar més, per fer més atractiu, diguem-ne, el sí, especialment a la gent que té com a llengua el català. Mentre que la gent que té com a llengua castellà, doncs no s'ha produït això, si en cas potser en els últims temps s'ha pogut produir un efecte invers, molt limitat i ja ho veurem, però el que sí que queda clar és que aquest efecte que s'ha produït de creixement del sí entre els que tenen com a llengua català, entre els que tenen com a llengua castellà no s'ha produït. És una cosa que jo crec que la gent que ens dediquem a fer activisme, diguem-ne, per aquestes coses, també és important a l'hora, per exemple, de valorar coses, una cosa tan concreta com, per exemple, el fet que hagi sorgit Súmate, no? Que jo crec que encara li dona més importància, doncs, el fet que cal treballar, doncs, aquests aspectes. En el fons, des del punt de vista políticament correcte, sempre hem dit que la societat catalana és una societat molt articulada, que hi ha molt cohesionada des del punt de vista lingüístic, però quan mires algunes dades, bé, no és exactament així, i jo crec que en part d'això també reflecteix una mica això, són com una mica dos mons una mica diferents. De totes formes, això és una opinió, eh? Volia fer un matís, que aquí és la llengua d'identificació, no és la llengua inicial. Si ho fessin la llengua inicial, potser és una mica diferent. Bé, sí, que això també s'ha... Bé. Perdó, és que, un moment només, m'he deixat una cosa respecte a la intervenció d'Elvira Riera, que m'he quedat impressionat per la quantitat de lleis. És una feinada de cal mico, això. El que no he entès és les 20... On és l'Elvira? No he entès les 20 aquelles que deies totes estan cap al final d'un bloc. Sí, en les lleis subestatals, les lleis de política lingüística que no han aprovat estats sinó entitats subestatals, regions o comunitats autònomes, hi ha també les lleis de les repúbliques russes.
que ja són 20 lleis. I aquestes 20 lleis segurament les hauré de tractar... són dels anys 90 o 2000? Sí, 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 són dels anys 90 o 2000, sí, sí. No sé, realment té molt valor perquè aquestes lleis són molt difícils de trobar, eh? Realment, no, és que... Jo... La Federació Russa té dues lleis federals. Una, que és la que es diu la llei de les llengües dels pobles de la Federació Russa, que és la que protegeix les minories, que jo crec que és de l'any 95, de memòria, i després una altra, de posterior, que és la llei de la llengua oficial, que és la llei del rus, que es contradiuen molt l'una amb l'altra, perquè la primera sembla que dona molts drets a les llengües minoritàries, però en canvi la llei d'oficialització del rus... prohibeix explícitament en alguns àmbits l'ús de les llengües minoritàries. A banda d'aquestes lleis federals, hi ha 20 de les 21 repúbliques russes, n'hi ha 20 que tenen aprovades lleis de política lingüística específiques i normalment tenen règims de doble oficialitat, el rus i una llengua nacional, o alguna altra, però la majoria tenen dues llengües oficials. Hi ha una república que encara no ha aprovat la llei, però potser l'aprovarà en els pròxims mesos perquè està a debat. Cert, cert. Miquel Estrubel, que m'han dit que digui els noms, que abans no ho he fet. M'han agradat totes les intervencions, però volia fer dos comentaris, una pregunta i un comentari sobre el que ha dit en Josep Mas. Primer, m'ha estranyat que aquesta casa no hagi fet cap declaració pública respecte de Ràdio Televisió Valenciana. I suposo i espero que seria el sentit de tots els presents com a assistents a jornades, a traslladar la nostra petició a l'Institut que faci una declaració en aquest sentit. Jo afegiria que sigui una radiotelevisió valenciana, diguéssim, més propera als motius pels quals es va crear, però això entre parèntesi. I l'altre és, ni que sigui recollint les engrunes de les invitacions que deia el programa del PP a fomentar o encoratjar l'ús del valencià, allò era un programa electoral, després hi ha un programa de govern i no sé si cap dels partits de l'oposició, i no tens per què saber-ho tampoc, si cap dels partits de l'oposició ha demanat al PP un cop al govern, diguéssim, què ha fet per invitar, ni que fos per invitar la societat a utilitzar el valencià. Si ho saps, m'agradaria saber-ho, però vaja, no tens per què. Bé, sobre el comentari també estic plenament d'acord, és una cosa que crida molt l'atenció perquè la resposta al tancament de Ràdio Televisió Valenciana ha conciliat un consens equiparable al consens que comentava de política lingüística per part de tots els partits. Tots els partits de l'oposició han afirmat diverses vegades que la tornaran a obrir millorant-la, efectivament, perquè allò era una cosa bastant infumable, com tots sabem, però era allò que era el nostre piano, volíem canviar el pianista, no cremar el piano, que és el que han fet aquesta gent. Per tant, aquest silenci de l'Institut, per sort o per desgràcia, no ho valoraré, ha passat desapercebut. Això també s'ho haurien de fer mirar els senyors de l'Institut. Vull dir, allí ningú ha demanat a l'Institut que jo sàpiga públicament que es pronunciara. S'ha pronunciat l'acadèmia, s'han pronunciat totes les universitats, totes les associacions. Bé, és indicatiu del paper també que està fent l'Institut. És una constatació, no entre a valorar-ho, però és així. No ho he vist de cap, i he seguit el tema, clar. Pel que fa a la segona qüestió,
Bé, la política lingüística continua sent inexistent en seu parlamentària al País Valencià, si no és per a les... Bé, les... En fi, també és difícil buscar un qualificatiu i no entrar en la paròdia, aquella història del valencià ibèric i altres malsons. Bé, simplement jo crec que l'oposició està fugint un poc també d'aquestes polèmiques que ja van més enllà de l'absurd, però pel que fa a promocionar polítiques d'ús, no sé si és per falta d'esperança que el Partit Popular en porti a terme cap, simplement se li retreu que no ho fa, però no hi ha cap intent de consensuar una política lingüística entre l'oposició i el partit en el govern. Hola, jo volia que em tragueres de dubte, perquè clar, ara... Sí, així ho fem pública la relació. Bé, ara sense Canal 9, l'únic canal que tinc per connectar amb el meu país és el Twitter i aleshores estic un poc cagat de por, si em permeten l'expressió, perquè hi ha una notícia que diu que la consellera Maria Josep Català, aquella famosa que va dir que, com va dir allò en Torrent, que la disculparen però tenia un defecte que era hablar valenciano, no? La consellera de Cultura i Educació, no? Aleshores, ara proposa fer una... Això escolta el Twitter, ara m'ho confirmaràs i em comentaràs la notícia. No, no, això el que escolta diu, que farà una assignatura que es diu Cultura del Poble Valencià. Aleshores, la nefasta política lingüística del PP, com lliga amb això? Jo no sé si m'ho pots comentar o tens notícies sobre la qüestió, perquè vull que em lleves aquest dubte perquè estic astorat. Bé, home, aquesta proposta de l'assignatura que és d'Airo és molt recent, d'Airo fa un parell de dies, s'interpreta com una mesura clarament compensatòria de cara a la galeria. Tampoc volen quedar com els grans botxins de la llengua i la cultura valenciana. S'ha encarregat Ràdio Televisió Valenciana, que els únics que la veien eren els seus, per altra banda, últimament, no? Vull dir, tenen en contra el seu propi electorat, però totes les defenses, fins i tot dels seus, que això és una cosa també que haurien de tindre en compte, destaquen la qüestió de que era en valencià. La qüestió lingüística l'està destacant tot el món, i cultural també, perquè allà apareixien les nostres festes, vull dir, tenia el greu defecte de la manipulació i d'altres qüestions de qualitat audiovisual, però tenia algunes virtuts. La proximitat, més o menys, en l'aspecte festiu, per exemple, la cultivava. Aleshores, clar, no volen quedar tan malament, fins i tot davant dels seus, de dir, així no importa, o sigui, esborrem d'una plomada tot, i aleshores inventen això. Estic segur que no tenen ni idea encara de quins continguts posar, ni com articular-ho, ni res. És una eixida cap endavant, una mesura compensatòria, com va ser l'ocurrència aquella del xinès mandarí en un determinat moment, o de traduir el que era la ciutadania a l'anglès, vull dir, el sistema educatiu valencià, vull dir, podria ser també exemple de com fer coses sense el més mínim rigor pedagògic per interessos merament del moment electoral o del titular de premsa. Molt bé, gràcies. Potser l'última intervenció ja per Miguel Ángel Paradilla, o hi havia alguna altra? Sí, és... És que si no ens passarem, sí. Sí, és una mica en relació amb aquesta qüestió que plantejava el Josep Àngel Mas. Quan ho ha comentat, certament, no tinc molt clar el que vaig a dir, certament, perquè és un motiu de reflexió profunda, aquesta qüestió. Tampoc sé el que han pensat, diguem-ne, els gestors de l'Institut d'Estudis Catalans, si és que hi ha hagut alguna presa de posició, per omissió, en aquest cas, a un plantejament. Però, Josep Àngel, hauràs de convenir amb nosaltres també que aquest tancament de Canal 9 ens ha instal·lat en un cert paroxisme, perquè de cop i volta tots aquells que l'han blasmat i l'han vetat han acabat reivindicant-lo amb una sola veu, amb una situació certament que a mi m'ha cridat moltíssim l'atenció. I per tant ho interpreto més com un oportunisme polític que no pas com una valoració del servei que feia a la llengua. Perquè el canal nou que han fet desaparèixer ha estat un instrument més d'aquesta contraplanificació lingüística de què estàvem parlant. Perquè ha estat justament un model bilingüista que ha llançat al damunt de la població tota una sèrie de pautes diglòssiques que han estat letals per a la llengua.
Més enllà, diguem-ne, dels percentatges d'ús que té aquesta llengua a Canal 9, el que hi ha hagut és la difusió d'unes pautes d'ús que han privilegiat el castellà i han acabat arraconant la llengua. No és aquest Canal 9 el que volem, francament. No és aquest Canal 9 el que volem. Al costat d'aquest Canal 9 hi ha hagut coses segurament positives, però per a mi la balança és tan negativa, i t'ho dic a nivell personal, és tan negativa que a mi m'ha dolgut molt poc que Canal 9 hagi desaparegut. Això hauria de, efectivament, motivar l'aparició i reivindicació d'un model adequat per a salvaguardar una llengua que necessita un canal de difusió potent. Per tant, francament, ja et dic, no, estic reflexionant en veu alta sobre aquesta qüestió, però no puc abandonar el paroxisme que em produeix aquesta reacció, no? I estic convençut que hi ha molta gent que en participa i se n'ha parlat moltíssim d'aquesta qüestió de l'oportunisme polític que hi ha ara a l'hora de reivindicar una desaparició que certament ens dol pel que té de presència de la llengua, però no em dol gens pel que fa a la difusió de pautes absolutament contràries a l'ús de la llengua. Bé, ja. Hauríem d'acabar, però un però minut. Que, em sembla que només nosaltres dos, oi? De la secció filològica. Jo el que vull dir, que comparteixo molt, no en tot detall, però molt el que ha dit Miquel Àngel Pradilla, però el que vull dir és que l'Institut s'ha trobat també que la societat catalana, a través dels diaris, a través de la televisió, a través dels polítics, a través dels partits, tots han protestat perquè era una qüestió política, i llavors l'Institut hagués fet la declaració matisada, com tu dius, matisada, perquè no podia posar-se de manera entusiasta. Suprimien una instància, però una instància que hi havia problemes. Doncs hauria quedat el dret, com si no s'hagués vist. Bé, hem d'acabar, perquè queden encara dues seccions. Moltes gràcies als ponents i als participants en el debat. Gràcies.